Figura humana de dona representant Santa Madalena amb elements arquitectònics i paisatgístics. La imatge de Maria Madalena ens apareix representada segons la iconografia tradicional. L'escena es situa en dos espais diferenciats, separats per un mur de pedra. En un primer pla, la imatge de Santa Madalena, representada amb roba elegant i amb els cabells llargs, amb els atributs de la calavera i el pot d'engüents, fent referència al moment en què va rentar els peus a Jesucrist. En segon pla, hi apareix la torre del castell i el campanar de l'església parroquial de Santa Maria. Aquests dos elements són fruits de la innovació que introdueix el ceramista en un plafó format per 15 rajoles pintades. El paratge on es situa aquest mural és l'entorn on antigament hi havia hagut l'origen del poble de Verdú i l'associació dels Amics de la Font de Santa Madalena van recuperar fa més de 50 anys. En aquest indret, cada any s'hi organitza un aplec el dia 1 de maig.